Al voltant de 500 persones s'han connectat de forma telemàtica a l'exposició oral sobre les activitats de foment lector que al llarg del curs tenen lloc en els centres educatius de l'Alcúdia. Una experiència compartida en el marc d'unes jornades organitzades pel Centre de Formació del Professorat de Xàtiva a la Biblioteca Municipal. Els distints representants de tots els col·legis de l'Alcúdia han aportat les seues experiències, les seues distintes activitats que fan en els seus col·les, i entre ells el que han fet és que aprendre tots de tots, estem aprenent tots de tots. Aleshores no és res competitiu, totalment tot el contrari. Creiem importantíssim fomentar aquest hàbit lector, aquest apropament als llibres, aquest apropament a la lectura, a repensar activitats que fomenten una lectura per plaer. El plaer de llegir, el gust d'escriure, són conceptes que es treballen tant des de les escoles com des de la mateixa biblioteca, amb l'organització de tertúlies literàries, bibliopati o una experiència pilot de padrins lectors, entre d'altres. Totes les activitats que han fet els alumnes de quart amb els alumnes de primer, contant-los les seues obres escrites per ells mateixa. Les distintes activitats que se fan en la biblioteca, i no siga un lloc hermètic, sinó obrir la biblioteca a tot el poble. Des de la Biblioteca Municipal s'està apostant per la creació d'un espai expositor on cada mes, grans i menuts, tinguen una selecció de llibres que tracten diferents temàtiques d'actualitat i que capten la seva atenció. També la biblioteca vol ser un espai cultural on tinguen lloc les visites dels centres escolars de forma assídua per tal de realitzar activitats de dinamització lectora de tot tipus.